Finalitzem ara ja la jornada amb la taula rodona Esports i Arxiu fan equip. Amb aquest títol, que sí que no dona peu a cap suggeriment, com ha estat el cas de la ponència inaugural, queda molt clara la intenció de la taula rodona. Som un equip que hem d'anar en la mateixa direcció. A la taula, al meu darrere, us dono l'esquena per un momentet, estan convocats els titulars indiscutibles d'aquest equip, com són les entitats esportives, les arxiveres, investigadors, periodistes i esportistes. Tots ells donaran les seves respostes a les qüestions plantejades per la moderadora de la taula, l'Erola Simón Lleixà, directora de l'Arxiu Comarcal de la Cerdanya. Doncs Erola, quan vulgueu. Hem volgut plantejar la importància dels arxius de l'esport a 5 persones amb perfils molt diferents, però tots ells relacionats amb l'esport i amb la documentació des d'àmbits diversos. Ells ens aportaran la seva opinió personal i professional al voltant de 3 qüestions, que tot seguit els plantejarem, i que ens han de servir una mica per fer una reflexió final sobre el tema. Avui, en aquesta taula rodona, ens acompanyen a la meva esquerra de tot, en Marc Pinsach Rovirola. En Marc és esportista de muntanya professional. Els darrers 15 anys s'ha dedicat a les competicions d'esquí i curses de muntanya a nivell internacional, un personatge ben conegut en l'àmbit dels esports de muntanya. Durant aquests anys ha estat diverses vegades campió d'Espanya, campió del món sub-23, en diferents ocasions s'ha situat entre els 10 primers en copes, en campionats i copes del món. També ha participat i guanyat competicions populars com l'Olla del Núria i l'Ultra Trail del Mont Blanc. A banda del seu palmarès esportiu, en Marc Pinsach ha estudiat ciències de l'activitat física i de l'esport a la seu de Font Romeu de la Universitat de Perpinyà. També té estudis d'humanitats per la UOC i ha col·laborat en mitjans de comunicació amb articles i reportatges com a analista tècnic en les retransmissions de curses de muntanya que està fent TV3 i darrerament impulsa el projecte de revista digital sobre esquí de muntanya anomenada Quis de Snow. A la meva esquerra, a la vostra dreta, ens acompanya també la Lídia Arbués Guirao, és arxivera, és cap de l'àrea d'arxius i gestió de documents del govern d'Andorra, és llicenciada en Història, graduada superior en Arxivística i Gestió de Documents, postgraduada en Gestió de Documents Electrònics per l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents de la UAB i des del 2020 és cap dels Arxius Nacionals d'Andorra. Benvinguda. Gràcies. Seguim, per la meva dreta, ens acompanya també Artur Peguera Anoro, que és periodista esportiu de Televisió de Catalunya. Va començar al món del periodisme l'any 82 com a col·laborador del diari La Mañana a Lleida, posteriorment va ser redactor del diari El Segre, combinant aquesta feina amb col·laboracions regulars a Ràdio Lleida. Al cap de 5 anys es va incorporar a la redacció d'informatius i esports de Ràdio Lleida. L'any 93, coincidint amb l'ascens de Lleida a primera, va entrar a formar part de la redacció esportiva de TV3 des de la delegació de Lleida i 7 anys després va començar a treballar a la delegació central de Sant Joan Despí de TV3. Seguint la presentació dels membres d'aquesta taula, tenim en Joan Maneu Causillas, és tècnic esportiu del club Cadí Canoe Kayak de la Seu d'Urgell. En José Manuel és enginyer agrònom de professió i és membre actiu del club Cadí Canoe Kayak des del 2007, és membre de la junta directiva del club des del 2010 i organitzador de competicions des del 2012 fins al 2018. Ha participat en els comitès executius encarregats a l'organització dels campionats del món del canoe slàlom celebrats a la Seu d'Urgell dels anys 2018, 2019 i 2021. Va formar part de l'equip encarregat de la transferència de la documentació del club Cadí Canoe Kayak a l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell. Benvingut. Gràcies. Finalment, l'últim integrant d'aquesta taula rodona és l'Oriol Jové Font, és investigador de l'esport, és periodista de formació, ha estat col·laborador de diferents mitjans de comunicació en temes relacionats amb l'esport, com Catalunya Ràdio, Ràdio Lleida i La Vanguardia Digital, ha participat en projectes com el programa Lleida en Joc, de retransmissions dels partits del Lleida i del AM Lleida,
a participar en el documental 75 anys en blau sobre els 75 anys d'història del Lleida i ha encapçalat la revista digital Som i Serem sobre el Lleida esportiu. Per tant, doncs, veieu com ens acompanyen perfils molt vinculats als arxius i a l'esport i que crec que les seves aportacions, les seves reflexions seran ben interessants. Una mica per estructurar aquesta taula rodona, doncs, els hi hem passat tres preguntes que han tingut temps doncs, de reflexionar i que ara ens contestaran bueno, amb marge de temps, anirem passant la paraula i ens podran aportar doncs, les seves reflexions. Primera pregunta que us hem plantejat. Creieu que és important preservar el material documental, gràfic i textual produït per les entitats esportives i els esportistes? N'heu fet mai ús i, si és així, en quines circumstàncies? Podem començar pel Marc, vale. Si vols. Bueno, moltes gràcies per la invitació i saludem a la gent que està a l'altra banda de la pantalla. I bé, jo potser no plantejaria tant la pregunta com si és important o no és important, perquè això és una cosa subjectiva, que bueno, jo tinc la meva opinió, una persona en tindrà una altra, sinó és una mica fer entendre als esportistes i a les entitats el per què és important guardar aquest tipus de documents, no? Perquè bueno, amb el que a mi em fa referència, que som el gremi dels esportistes, sobretot, doncs bé, normalment tu penses molt en la preparació d'una cursa, penses molt en els dies previs, i en el moment en què s'acaba una cursa és com que ja es passa pàgina i vas a la següent pantalla, i una mica tota aquesta cosa que queda enrere, tu no tens aquella percepció de voler-ho guardar, no? I una mica jo el que m'he trobat és que en tot cas els esportistes tenen o no tenen documents perquè un familiar seu fa aquest esforç de guardar-ho, o alguna persona d'algun dels seus clubs o de la federació fa aquest esforç de guardar-ho, però no hi ha una consciència de que s'han de guardar aquestes coses. També, potser, perquè també estem parlant que una persona esportiva doncs, té la carrera, una persona té la carrera esportiva doncs, dels 15 als 30 anys o dels 15 als 35, que generalment no és una edat que potser et preocupis massa pel pas del temps, sinó una mica només penses en el futur, no? I en aquest sentit, per completar la segona part de la pregunta, jo el que m'he trobat personalment, que més enllà de si, des d'una qüestió romàntica de si guardar o no guardar, des d'un punt de vista utilitari, sí que s'han de guardar documents, classificacions, fotos, és a dir, documents que testimonin el teu resultat a una cursa o l'impacte que té aquella cursa en determinats mitjans de comunicació per justificar un resultat de cares a uns sponsors. De cares a uns sponsors o de cares a unes institucions, és a dir, en el sentit en què, per exemple, el Consejo Superior de Deportes o el Consell Català de l'Esport et demanen una sèrie de documentació per poder-te donar l'atribució d'esportista d'alt nivell o per poder justificar una beca de residència, una beca amb diners, doncs has de tenir aquests documents, no? Que acreditin aquests resultats, i que normalment són documents que et firma el director tècnic o el president de la federació. I diguéssim, això seria el vessant institucional de federacions i organismes, i des del punt de vista dels sponsors, de l'esfera privada, doncs has de guardar tota una sèrie de documents, que aquí potser també hi ha tota la part, diguéssim, per un costat de mitjans de comunicació tradicionals, i diguéssim tot el que és l'impacte a les xarxes socials de tot aquest nou món de mitjans de comunicació digitals, i això també és important doncs, guardar-ho o simplement tenir-ho mínimament guardat per poder anar a un sponsor i dir-li mira, jo tot això és on te surto i fora. Molt bé, una reflexió molt interessant perquè aporta aquest punt de vista que hem parlat abans de la gestió dels documents, no? D'una gestió administrativa per un ús actual i justificatiu. Des del punt de vista de l'arxiu, Lídia, endavant. Sí, bueno, hola a tots i gràcies per convidar-me.
Bueno, jo coincideixo, per mi sí que és important preservar, evidentment, la documentació dels clubs i la documentació produïda per entitats esportives, i coincideixo amb el Marc en que la raó per la que creem documents és per donar testimoni d'unes activitats que estem fent, i que per tant el primer motiu pel que creem documents és per aquesta gestió interna, per les pròpies necessitats de gestió interna, per les nostres pròpies necessitats. Per tant, lo important, lo primer que hem de tenir en compte a l'hora de voler preservar un document és precisament que nosaltres mateixos l'hem de fer servir. Més enllà d'això, doncs evidentment també està la importància que té l'esport socialment actualment, i que per tant doncs cada vegada hi ha una necessitat, jo penso, de part de d'investigadors o de persones més enllà dels propis productors de la documentació, de conèixer, que tinguin necessitat actual o futura, de conèixer doncs fets que han tingut lloc fa anys relacionats amb l'esport. Clar, nosaltres ara ens hem trobat, per exemple, fa molt poquet, jo pertany al Ministeri de Cultura, però el Ministeri de Cultura comparteix amb el Ministeri d'Esports, és Ministeri de Cultura i Esports. I fa poc la ministra de Cultura i Esports ens demanava a l'arxiu i a la Biblioteca Nacional si hi havia alguna informació sobre si el club de rugbi d'Andorra formava part del club de futbol en un principi. I vam haver de buscar a hemeroteca per saber-ho, perquè no tenim la informació d'aquests clubs, no? O sigui, en el futur nosaltres també hem de poder recuperar aquesta informació, i donada la importància social que tenen els esports, cada vegada jo penso que ens trobarem més investigadors, de fet ja ens estem trobant, que busquen documentació esportiva, i els hem de poder donar més enllà de les fotografies que tenim a l'arxiu fetes institucionals, no? Més enllà, i per tant és molt important que les pròpies entitats conservin aquesta documentació de cara a que en el futur sigui accessible als usuaris. I remarco això, o sigui, la documentació s'ha de preservar, però dins d'aquesta preservació entren moltes coses, entre el tractament que li donem a aquesta documentació, perquè preservar és preservar per fer accessible, i per fer accessible la documentació perquè algú la pugui consultar l'has de poder trobar. I per poder-la trobar l'has de tenir tractada, organitzada, classificada, inventariada, i que quan algú te la demani la puguis trobar. O sigui, és tan important el fet de tenir-la conservada com el fet de poder-la fer accessible als usuaris o als mateixos clubs, i després als investigadors quan la busquin. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. I des del punt de vista periodístic, Artur? Bona tarda a tothom. Des del punt de vista periodístic, evidentment, un arxiu és bàsic, i un bon arxiu encara més. Abans parlàveu vosaltres, tu parlaves de les dificultats que heu tingut per anar a buscar una sèrie de documents que poguessin relacionar l'Andorra amb l'equip de futbol. És clar, és que la feina de l'arxiver no s'ha tingut ni tan considerada com ara, ni ha tingut el suport que potser té ara i que n'hauria de tenir més, segurament. I per això, no només els mitjans de comunicació, sinó que la gent ha de viure, ha de recuperar els records, ha d'anar a la voluntat de la gent que vocacionalment ha anat guardant coses. Jo sóc un desastre, jo no guardo res. Bueno, guardava fins ara tots els dorsals de les curses que havia corregut, però ja vaig deixar de fer-ho també perquè em semblava una mica una fricada. Però sí que gràcies a la gent que ha tingut aquesta voluntat, aquesta vocació d'anar guardant les coses, i que, bueno, pel seu caràcter ho ha anat fent, els que no han vist certes coses les han pogut veure després. Nosaltres ens trobem, per exemple, que hem hagut de fer reportatges fa poc, recordo un que va fer la delegació de Lleida, de les pioneres del bàsquet a Tàrrega. Clar, era una peça molt bonica, de molt valor, molt curiosa, però que va haver d'anar a buscar això, el calaix de les dues fotos que hi havia, i el que deies tu, l'hemeroteca. Sort de l'hemeroteca, perquè nosaltres també recentment vam fer un reportatge del primer partit de futbol femení que es va jugar al Camp Nou, i vam haver de amb la tècnica de poder passar les fotos a 3D, donar-li una mica de moviment, però no existia la imatge. Per què? Perquè en aquells temps es considerava que un partit de futbol femení era una cosa que, escolta'm, això no li interessa a ningú. Bueno, doncs avui dia, quan tenim un equip que s'ha programat campió de la Champions, doncs té moltíssim valor.
i ens hem d'anar a buscar el Mundo Deportivo de l'any no sé quants que, i capturar tres fotos més les de les dones. Per això és tan important l'arxiu, és tan important tenir gent que vulgui mantenir viva doncs aquestes imatges, aquests èxits o fracassos esportius, i perquè en el futur tota aquesta gent que per una cosa o altra no ha pogut veure, per exemple el triomf del Marc Pinsach a la Ultra del Mont Blanc, a una de les curses de l'Ultra del Mont Blanc, fa poc estàvem fent un documental del Pau Capell i anàvem recollint tots els catalans que havien aconseguit la victòria. Doncs aquesta imatge no la tenim. Per què? Doncs perquè en aquell temps no s'ho guardava prou, no es tenia prou sensibilitat. Avui segurament que aquest any que hi tornarà i que tornarà a guanyar, segurament que ja la tindrem, perquè sí que hi ha hagut, no només als mitjans de comunicació, però també sí als mitjans de comunicació, la voluntat de dotar els seus arxius de personal, de suport informàtic, que és molt important, perquè el fet de la digitalització ens ha permès no només conservar fotos que abans es feien amb el temps, les fotografies perdien la qualitat, no només no la perden, sinó que li pots incrementar, és a dir, la pots recuperar, la que han perdut, i tot això és molt important. I crec que m'estic enrotllant ja massa, però sí, efectivament, els mitjans de comunicació és bàsic tenir un bon arxiu, i jo per sort treballo en una casa que té una bona dotació, no només de personal, sinó també d'infraestructura, per poder conservar, perquè, i deixem una mica que tiri cap a casa, és molt important que Televisió de Catalunya guardi totes aquestes imatges, que en un futur, doncs, d'aquí 100 anys, la gent li dirà, ostres, anar a mirar i dir, ostres, però fa 100 anys per què anàvem amb mascareta? Doncs sí, doncs mira, aquí tens les imatges i tens la gent que parlava i per què. I per això és tan important un arxiu. Em quedo aquí, si no... Sí, sí. Des del punt de vista dels equips que toquen més la població, no tant de l'esportisme d'elit ni dels mitjans de comunicació, però sí d'aquelles entitats esportives com el Cadí Canoe Kayak, Manel, José Manuel... Bona tarda a tots. A veure, i tant que sí, és superimportant. Ja vas dir que nosaltres hem portat fa uns anys el nostre arxiu històric a la CAU, a l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell, perquè considerem que és importantíssim preservar-lo. No? Sí que s'han servit els documents pel dia a dia, clar que sí, però aquests documents, una vegada ja els has fet servir, són la memòria. Són la memòria del club, la memòria de la gent que està al club. I sense aquesta memòria, les noves generacions... O sigui, si veiem un club en un moment determinat no té sentit, però si el veiem al llarg del temps, les noves generacions, sense aquests documents, sense aquesta memòria, no perden la referència. La Seu d'Urgell és com és per molts motius, però el Parc del Segre per què existeix? Per què la Seu d'Urgell va ser subseu olímpica de piragüisme d'eslàlom? O sigui, el club tenia que ver. O sigui, segur que el club és important en aquest sentit, i això està als documents. O sigui, tu preguntes a un nano d'ara, un nano de la Seu, per què està el Parc Olímpic allà, i diu, que està sempre. O sigui, ja no sap res més. I quan passi una generació més, si no estan els documents, això se n'oblida. M'has preguntat abans si havien fet mai ús i si, en quines circumstàncies. Pues, moltes, moltes vegades ho fem servir. Nosaltres hem fet exposicions a la Seu, a Augsburg. A Asbury va haver-hi una exposició durant un mes sobre el club i sobre la Seu d'Urgell a l'edifici de l'Ajuntament d'Asbury, que és un edifici impressionant, per cert. Hem fet exposicions fotogràfiques, unes quants. Hem col·laborat també el nostre material al Festival de Cinema de Muntanya, al Picurt. Hem fet llibres, s'han fet llibres del club, del Parc Olímpic, dels Jocs Olímpics, del Campionat del Món del 2019. O sigui, tot això necessitem els documents per poder fer-ho. I quan estàs en el dia a dia del club, els documents quasi diríem que els vells, els que ja has fet servir, si no tens aquesta sensibilitat de que s'han de guardar, realment fan nosa. O sigui, realment estan allà, són paperassa i fan nosa. I fan nosa, sí, però després amb el temps els necessites. Per això és per lo que s'ha de preservar, sí, sens dubte. Important. Moltes gràcies. I per acabar aquest torn de preguntes, Oriol, des del punt de vista dels investigadors. He de dir que després, ser l'últim després de que intervinguin quatre persones així i que hagin explicat doncs, tot el que han explicat és complicat, però intentaré portar el meu punt de vista. Bé, bona tarda.
M'agafo a una cosa que ha dit la Lídia, que penso que és molt important, que és que allò que no es conserva, és a dir, si tu no deixes un llegat, un patrimoni, ja sigui gràfic, ja sigui escrit, textual, de la manera que sigui, és com que no has existit. És a dir, allò perdurarà sempre que hi hagi algú de qui ho hagi viscut, que conservi la memòria, doncs que ho pugui testimoniar, però si no hi ha un llegat, el que deia l'Artur també amb el tema de l'arxiu, si no hi ha un llegat amb el qual això pugui traslladar-se a futures generacions, no? És com si no hagués existit, i en aquest sentit penso que és molt important, no? que les entitats esportives, que els esportistes, doncs, d'alguna manera també s'entengui que al final l'esport és un pilar molt important de la nostra societat. I com a les entitats esportives i els esportistes com a agents principals de l'esport, doncs al final el patrimoni és seu, el generen ells, però d'alguna manera és un patrimoni en el qual hi ha un vincle emocional important amb tota la població, ja sigui la població que se sent propera amb aquesta entitat esportiva o amb aquest esportista, per la raó que sigui, i per tant és un patrimoni que al final és com un bé comú, no? És un bé col·lectiu, i per tant és, penso que és important. Si n'he fet ús, sí, però menys del que m'hagués agradat, perquè evidentment al fer investigació vinculada a l'esport, doncs, els clubs i les entitats esportives, els esportistes, doncs, és pràcticament el primer que busques, no? I al final vaig a parar també el que deien la Lídia i l'Artur. Gairebé és inevitable que comencis, i a vegades també que acabis, anant a petar els mitjans de comunicació a les hemeroteques, que afortunadament doncs, es conserven, i s'ha fet un valor de una feina de preservació molt important. Però també és veritat que el llegat que es deixa en els mitjans de comunicació no és el mateix que el patrimoni que deixen els clubs i les entitats esportives, perquè evidentment tu, Artur, que has estat redactor en un diari, segurament quan el redactaves no ho feies amb la intenció de que al cap de 50 anys algú anés a fer una investigació en base a allò que tu estàs escrivint. Llavors, la intencionalitat del mitjà no és aquesta, però al final d'un diari, d'una publicació escrita, però al final, per absència, perquè és l'única font moltes vegades en la qual et pots arrepenjar, doncs és el camí que has de seguir, i insisteixo que som afortunats de que es conservi. Aquesta idea de que la hemeroteca acaba sent el recurs per manca de res millor, perquè als clubs els costa, no?, tenir la sensibilitat d'haver conservat la seva documentació. Bé, comencem la següent ronda amb la pregunta: què podríem fer per conscienciar els clubs i les entitats esportives que és important tenir cura dels arxius que generen? Llegeixis també esportistes. Bueno, si voleu, a l'última ronda canviem, perquè si no direu que ho he tingut molt fàcil, siguent sempre el primer. No, però, a veure, jo torno d'una mica a la idea del principi, que per un esportista en actiu és molt difícil que entengui que és important guardar res. Perquè una, per una qüestió generacional; dues, potser perquè la gent que té aquesta sensibilitat, doncs potser gent, cony, que potser no tens les mateixes inquietuds que un que és esportista. I dos, perquè l'esportista està ocupat amb les seves històries, no? Per lo que fa referència al meu àmbit, que són els esports de muntanya, els esports de muntanya, diguéssim, han tingut una virtut i un defecte. Per un costat, la virtut és que són uns esports que ja dir-ne esports ja és una mica, per segons qui, ja generaria una mica d'urticària, perquè diran que anar a la muntanya no és un esport. I això ho vull dir perquè és una activitat esportiva o una activitat física que ha estat molt, molt vinculada a la cultura, no? I en aquest sentit, vinculada a la cultura, vinculada potser a la política i amb molta extensió pel territori. És a dir, gairebé a cada poble de Catalunya hi ha un centre excursionista. Però, per dir alguna cosa, no a cada poble de Catalunya hi ha un club de bàsquet. O no a cada poble de Catalunya hi ha un club ciclista. O no a cada poble de Catalunya hi ha un club de natació, un club d'atletisme, que són esports tremendament més populars que el que són els esports de muntanya.
Això ja fa que en la mesura en què t'has ficat a molts pobles, doncs tinguis molts tentacles a cada poble. I per altra banda, com que hi ha aquesta vessant així més cultural i més vinculada amb la cultura, ja, diguéssim, recordo que hi ha un club a Mataró que és l'agrupació científico... Bueno, que barreja la ciència i l'excursionisme, vale? Doncs això fa que cada centre excursionista li sigui molt més fàcil doncs, fer una publicació periòdica del seu centre explicant el que fan els seus associats. I això ho podríem tenir des de la revista Vèrtex, que edita la Federació Catalana, fins a la revista Muntanya, que edita el SEC, el Centre Excursionista de Catalunya, que, bueno, punt i a part, té tot el seu arxiu i, bueno, que se'n va molt més del que seria l'esport. I fins i tot en el meu poble, que és un centre excursionista petit d'un poble de 10.000 habitants, van editar la seva pròpia revista. Vull dir, això per un costat és una cosa positiva. Després, per l'altre costat, a el que fèieu referència a vosaltres, a les hemeroteques i en els arxius dels mitjans de comunicació, en la mesura en què ha sigut un esport, que a vegades no ha sigut esport, i que fins i tot el tema aquest d'anar a competir a la muntanya ha sigut una cosa que ha estat en discussió, doncs ha fet que no tingués molta presència en els mitjans de comunicació, perquè, bueno, perquè com que la competició és una cosa molt recent i a més, molt minoritària fins fa 4 dies, doncs no podem dir, ostres, aviam com eren les curses de muntanya o les curses d'esquí de muntanya fa 30 anys, perquè, un, no n'hi havia gairebé, i dos, doncs és això, doncs, diguéssim, ha fet un boom, ha passat de l'esfera així més domèstica, tal i qual, diguéssim, a ocupar més minuts i més pàgines de diaris als últims moments, doncs potser per això tenim més dificultats que, per exemple, el Tour de França, no? Que és una cursa que, bueno, que la van organitzar un diari, per tant, des de fot més de 100 anys que hi ha documents, no? I, bueno, no sé, ja seguirà la següent ronda, si no... Aquesta reflexió, perquè de fet podem veure, no?, l'evolució de com s'obren pas les competicions de muntanya a través d'aquests butlletins dels centres excursionistes que ens expliquen com això canvia. I després que hi ha una altra cosa, que no és el mateix generar documents en un camp de futbol que d'una cursa de muntanya o d'esquí de muntanya. Vull dir que l'Artur Peguero ho sap bé, cony, que li és molt més fàcil... Bueno, segur que ell ho pot dir, que pels periodistes és molt més fàcil cobrir una competició en un camp de futbol que una competició a la muntanya que, bueno, que... Està clar, sí, sí. Que passa el que passa, no? Sí, sí, sí. Molt bé. Lídia. Bueno. La veritat és que, bueno, jo penso que una iniciativa com aquesta de les jornades també és una manera, no?, d'intentar, pues, conscienciar clubs. Ho fem des de l'administració, bueno, intentem fer aquestes iniciatives. Jo penso que potser, ho apuntava també una mica al Marc, el mateix fet de que a la vegades els mateixos clubs o les mateixes entitats vulguin organitzar, pues, exposicions o fer publicacions, és una manera per ells de veure que realment tenen aquesta necessitat de conservar la documentació, perquè clar, per fer tots aquests productes, pues, després, pues, han de conservar prèviament la documentació. A mi una iniciativa que m'agrada, i no sé si seria que es podria, el que passa que clar, entitats esportives n'hi ha tantes com, i de tantes mides, no? Diguéssim que potser és més complicat, però jo fa poquet vaig assistir a la meva primera reunió de l'Observatori de Televisions Locals, que d'aquí de Catalunya, i és cert que bueno, hi ha televisions molt petites que participen en aquest observatori, i el fet de que hi hagi vàries de diferents entorns i que totes estiguin participant en aquest mateix observatori fa que, bueno, que parlin les unes entre les altres, que coneguin iniciatives que hi ha sobre la conservació de la documentació, i aquest mateix, penso, teixit de com una mica d'associació i de conèixer els uns als altres, fa que d'alguna manera
s'estimulin a conservar, a voler conservar aquesta documentació. Per tant, penso que és important potser crear alguna mena de teixit associatiu d'entitats esportives, no?, que puguin parlar alguns amb els altres d'aquests temes de conservació per fer que realment pues, comparteixin iniciatives de com guarden la documentació, bueno, i es donin idees els uns als altres i ells mateixos pues, penso que, bueno, que es puguin ajudar. No? I em sembla que volia comentar alguna cosa més, però ara mateix... sí. No recordo, però que, més o menys seria molt això. Bé. Gràcies. D'acord. Si ho recordes, mentre estic intervenint, no tinguis cap mirament de tallar-me i reprendre el fil. Bueno, jo la pregunta és com conscienciar per tenir cura. És evident que han fets provats. Qui guarda, perdura, i això és una evidència. Mireu, un cas recent, per exemple, i el Barça, l'últim jugador que ha presentat, l'Eric García, ostres, és molt bonic poder presentar aquest jugador i anar i veure com quan tenia 5 o 6 anys declarava el seu amor ja al Barça i jugava. Clar, tot això perquè, doncs, evidentment, no tothom té les possibilitats que té el Barça, però des de la petita capacitat que té cadascú, és molt bonic poder veure aquestes coses i recordar-les. Torno al documental abans del Pau Capell. Gràcies a que els seus pares el seguien, i ara entrem al que deies tu de guardar les coses per demostrar després que tu tens aquesta capacitat de generar interès. Gràcies a que els seus pares el seguien i el gravaven, nosaltres vam poder oferir dins del documental un petit document de la seva primera prova que havia guanyat al circuit català. Clar, això té un valor, només poder agafar 5 segons d'aquesta imatge, el producte que tu després ofereixes a l'espectador té moltíssim valor, però sobretot té un valor d'això, de poder perdurar, no? Aleshores, jo el que sí que crec que el consciència de guardar ha d'anar una mica més enllà de l'esportista en si, perquè l'esportista al cap i al fi jo crec que ha d'anar, l'esportista s'ha de dedicar a practicar el seu esport, a entrenar-se i anar al màxim. I tot això, la realitat és una altra, evidentment, però que hagi d'anar a buscar els sponsors, que hagi d'anar a justificar per què t'he anat a buscar i mira que ha sortit aquestes quatre línies, i que hagi d'anar recopilant. Jo crec que l'esportista ha d'aconseguir que pugui dedicar-se a això, al que ha de fer, a córrer, no? Aleshores, com conscienciar també? Doncs amb la diferència simple de veure, aviam, dos clubs que han celebrat el seu centenari, en aquest cas anem a posar el Cedis, i un altre club que hagi fet 100 anys. Compareu, ara mateix jo crec que es pot comparar amb qualsevol equip d'Espanya, qualsevol club de piragüisme d'Espanya, i de dir, escolta'm, celebrem 100 anys tu i jo aquest any. Què tens tu per demostrar, oferir, ensenyar a la gent que has complert, que has fet 100 anys? Què tinc jo? Doncs aquesta feina de durant 100 anys que ha tingut algú o alguns, té el premi de dir, bueno, hem arribat als 100 anys, senyors, mireu, aquests som nosaltres. Aquesta és la millor manera de conscienciar la gent de que ha d'arxivar, ha de guardar tots els documents gràfics, tot el que pugui guardar, que ho guardi, perquè amb el temps s'agraeix molt poder disposar de tot aquest material, sobretot els investigadors, però al cap i a la fi l'espectador, la persona que després pot admirar, contemplar i reviure una cosa que ha existit fa molt temps. Sí, si i tant. Ho he recordat. I a més és curiós el que he oblidat, perquè m'he oblidat de la figura de l'arxiver. I l'algo també té nassos, O sigui, ja podem veure el del subconscient, que és això, no? Pues no, jo penso que sobretot per als clubs grans, clar, els clubs petits ja és una altra cosa, però estaria bé, o sigui, un aspecte important que pot servir per consciència és tenir un professional que se n'encarregui de la documentació. Un arxiver, un documentalista, aquestes persones ens formen per això i evidentment estem conscienciades de la importància de conservar aquesta documentació. Per tant, tenir una figura de que s'ocupi d'aquesta documentació i que s'ocupi de que estigui preservada, de que sigui accessible i de que estigui organitzada, pues és una garantia també de que aquesta documentació en el futur pues, es conservarà. Gràcies. José Manuel. A veure, havies preguntat què podíem fer per conscienciar els clubs.
I la meva resposta és que el que s'ha de fer és un pas previ, o sigui, abans de conscienciar els clubs de la importància de preservar i de tenir cura dels arxius, el que s'ha de fer és que els clubs entenguin la seva importància com a club. O sigui, l'Oriol deia fa un moment que l'esport és un pilar de la societat, i tant que ho és. O sigui, nosaltres com a clubs transmetem valors inherents a la pràctica organitzada de l'esport i de la competició, i aquests valors són molt interessants. O sigui, la canalla nostra doncs aprèn respecte a l'altre, respecte a la comunitat, el compromís, els hàbits saludables, la tolerància, l'autoestima, jo què sé, hi ha un fotimer de coses, la gestió del temps, l'esforç, la superació, la disciplina, la gestió de les situacions, la gestió del fracàs. O sigui, podríem estar tota la tarda enumerant coses que s'aprenen fent esport. I tot això és el que realment fa que l'esport sigui important a la societat. O sigui, a la Seu hi ha 30 clubs esportius. La Seu té molt d'esport allà. I l'important és que els clubs sàpiguen que tot això, que aquests valors que estic dient, fan que el club sigui important per la gent. Si tu ets conscient de la teva importància, ja preservaràs la teva memòria, ja preservaràs els teus documents. Això és després. Si jo no sóc important, si jo sóc simplement un lloc on venen els nanos aquí a donar cops a una pelota, doncs no ho faràs. Simplement no ho faràs. Si tu tens aquesta idea de transcendència, doncs vindràs sol. O sigui, que realment lo important és que la societat ha de donar importància a l'esport, als clubs, als petits, tant o més que als grans. Perquè els grans sí que es poden permetre tindre un arxiver o tindre una estructura. Els clubs petits no podem. Clar. Som febles, no tenim una estructura potent. I jo crec que aquest és... O sigui, què s'ha de fer? Doncs primer, saber que som importants. No sé. Sembla superinteressant aquesta idea de l'impacte social, que és indiscutible, i és el teixit de la societat, no? que ens és més proper. Oriol, al teu torn. Com conscienciar entitats esportives i esportistes? Cal dir que heu portat aquí a dos alumnes avantatjats, tant esportista com entitat esportiva, pel que fa a conscienciació, si més no. Em torno a ficar a roda del que diu la Lídia, perquè al final penso que la figura de l'arxivera, de la investigadora, doncs no està tan separada. Penso que la millor manera de que un sigui conscient de la importància d'una cosa és quan la necessita. I posaré un cas que va passar no fa gaires dies. Tinc un amic periodista a Barcelona, de la meva promoció de la carrera, que professionalment cobreix la informació de la Unió Esportiva Sants. El Sants aquest any fa el centenari, estarem d'acord, segurament un dels clubs esportius doncs, de Barcelona més històrics, amb més pes, i fins i tot arreu de Catalunya, no? I em deia, ostres, hem de fer alguna cosa pel centenari, però és que no hi ha res, el club no té res. I estem parlant del Sants, llavors, i estem parlant de futbol, que vull dir que al final... qui pot pensar, no?, de futbol, ostres, no hi ha res, però els esportistes de muntanya pensaran de futbol, és fàcil generar, el que has dit tu, generar documents en un camp de futbol. Doncs ens trobem amb el cas d'un club que és centenari, que serà centenari ara, i que, com ha dit ella, doncs no hi ha, o el que ha dit l'Artur, amb què tu testimonieges que has complert 100 anys, no? L'exemple de l'Eric García que posava, jo crec que això és una mica el resum de tot. Vull dir, al final, clar que li agradaria ara amb aquest club o amb molts d'altres doncs poder disposar de tot aquest patrimoni que pel moment de no ser prou conscients de la importància que tenia conservar-lo o de la que ha tingut posteriorment preservar-lo, doncs clar, et trobes amb que després tens problemes per reconstruir la teva pròpia identitat. Sí, sí, de fet, al fil d'aquestes reflexions ens ve la tercera i última pregunta,
que diu: quin paper creieu que hauria de prendre l'administració pública, si és que n'hauria de tenir cap, per contribuir a la preservació de tota aquesta informació? I això jo ho relaciono amb el que ha dit en José Manuel. És clar, el Barça poder no cal que l'administració pública l'ajudi en aquest sentit, però poder tot aquest teixit de clubs i entitats esportives petits sí que hi podem fer alguna cosa. Marc? Sí, a veure, jo pel que fa als esportistes coincideixo una mica amb l'Artur, que un esportista ha d'estar pel que ha d'estar i fora. Però sí que és veritat que potser des de les federacions o des dels clubs s'hauria de fer aquesta feina de conservar tot això, no? I tornem una mica amb el que dèieu, no? Un jugador que potser està a les categories inferiors del Barça doncs no té aquest problema, però un corredor de muntanya que està a les categories inferiors, per dir alguna cosa, del Mountain Runners del Berguedà, que potser és el club més gran de curses i d'esquí de muntanya que porten canalla, doncs potser aquest nano no ho tindrà, no? I en aquest sentit potser sí que seria interessant que des de les federacions i abans doncs que la Generalitat o qui fos doncs intentés, no sé, donar algun tipus de suport a aquesta feina i després, això, diguéssim, amb visió de present i de futur, per lo que s'està generant i es generarà, i després doncs hi ha d'haver tota una part, bueno, perquè el que dèieu, no? Que si ho tens guardat tot en caixes i no saps buscar, és com si no ho tinguessis, doncs potser l'administració hauria de preocupar-se de saber què tenen els clubs, què tenen les federacions, intentar-ho buscar, sobretot per una altra idea que potser enllaça més amb la segona pregunta, però que és una tendència que jo veig que des de potser fa uns 10 o uns 15 anys que es posa en valor el passat. És a dir, potser el cas més paradigmàtic és el ciclisme i és el Tour de França. I fan un, no sé com s'hauria de definir, però fan un màrqueting a partir del passat. I és a dir, i tu veus que les publicacions que fan a les xarxes socials, els vídeos que fan per promocionar l'event, doncs et passen fotos, et passen imatges de tots els campions que hi han hagut, no? Fins i tot l'any passat em sembla que eren els 100 anys del Giro d'Itàlia i van fer una recreació en què un Vincenzo Nibali, que és un dels ciclistes italians que últimament ho ha guanyat tot, va pedalant, figura que puja un port de muntanya, va pedalant i es va trobant, recreats amb ordinador, tots els grans campions de la història del ciclisme. I a més, amb allò, amb el Turandot de Puccini, aquesta pompa que li fiquen els italians, i clar, saps, tu acabes de veure aquell vídeo i dius, quan comença el Giro? Saps? Vull dir que gairebé dius, on s'ha d'anar? I que en aquest sentit, doncs ara es fa servir això. I clar, si tu no ho tens o no ho saps anar a buscar, no pots jugar aquesta carta. I és una carta que en el món de l'esport s'està jugant molt a dia d'avui. Sens dubte és tocar la fibra, a través de... Sí, i més a Catalunya, que tot això de la història, i com que som un poble així molt nostàlgic i tal, encara ens va més. Sí, i tant que sí. Lídia? Sí, clar, l'administració té un paper important, jo penso en això. Com a mínim els arxius, perquè clar, nosaltres sí que tenim aquesta consciència de la preservació del patrimoni, perquè al cap i a la fi la documentació que produeixen els clubs és patrimoni del país, no? Aleshores, pues, sí que evidentment hem de donar suport i bueno, es pot fer de moltes maneres. O sigui, és veritat que els arxius moltes vegades no tenim tampoc molts mitjans humans, però sí que hem d'intentar donar com a mínim assessorament a l'hora de conservar la documentació. Nosaltres, per exemple, a l'Arxiu Nacional d'Andorra també donem subvencions per aquelles entitats que vulguin organitzar la documentació, contractar un arxiver o bé digitalitzar. Ho van fer amb l'Esquí Club d'Andorra, van digitalitzar tota una sèrie de fotografies que tenien, un fons fotogràfic molt important, i ho van fer amb diners que vam donar amb una subvenció de l'arxiu. O sigui, donar subvencions també és un sistema. I després pues, bueno, també està la vessant de la recuperació de la documentació, és a dir, quan un club té una documentació que és força antiga i potser ja no li serveix amb la gestió diària de la seva feina, pues, doncs una opció és donar-la a un arxiu i que sigui l'arxiu qui s'encarregui de tractar-la, d'organitzar-la, de classificar-la i de fer-la accessible, perquè no oblidem que és l'últim pas és fer-la accessible.
i dintre de, i avui dia amb les tecnologies digitals no oblidem que fins i tot un es pot conservar la seva pròpia documentació física si la vol i que l'arxiu es quedi una còpia digital i la doni a accedir a les persones interessades, perquè no oblidem que és veritat que potser els clubs no tenen prou estructura per si algú els demana que vol accedir un investigador a una certa documentació, pues poder-li donar, o que hi hagi algú que li busqui, que hi hagi algú que li doni, en canvi un arxiu es dedica a això. Per tant, una opció, nosaltres ho tenim amb l'Esquí Club conserva la seva pròpia documentació i nosaltres tenim còpies digitals, i les còpies digitals estan accessibles al web, és a dir, que les pot veure tothom. Ells es treuen aquest pes de sobre i hi ha un fons històric important accessible a l'usuari que el vulgui veure. Per tant, és una opció, opcions n'hi ha diverses, i jo penso que ara mateix, pues això, l'administració, evidentment, els arxius en particular, doncs hem de donar el suport al màxim a qualsevol entitat que vulgui tenir, que ens vingui amb una consulta, que ens vingui amb un dubte i que vulgui tenir, conservar aquesta documentació i preservar-la. És la nostra funció. És la nostra funció, totalment, sí. D'acord, sí. No ho podria haver dit millor, sí. I tant. Artur. Sí, jo estic d'acord, que l'administració ha d'assessorar, sobretot, ha de brindar la possibilitat de guardar aquests documents, però és evident que l'administració no pot arribar a tot arreu. Hi ha molts clubs, hi ha molts esportistes, és a dir, d'acord, l'administració pot dir, vinga, jo t'ajudaré, però la feina primera l'han de fer els clubs i han de tenir el suport per poder-la fer. Evidentment, és molt complicat demanar-li al directiu d'aquest club, que ja roba moltes hores a la seva família o a la seva vida particular, de dir-li no, doncs encara més i encara més i encara més. No, se l'ha d'ajudar, i s'ha de donar un suport segurament econòmic. Tu deies abans que vosaltres esteu subvencionant la possibilitat de la contractació d'un arxiver professional. Perfecte, per l'arxiver, que pot fer la seva professió, la professió que li agrada i remunerat, i pel club, que li fan una feina, un professional, que sempre serà molt millor que tu mateix. Però jo crec que sempre haurà d'haver la figura, com aquí va haver en el seu temps, la del Carmelo Moncayo, i molts altres, a comarques, i segurament vosaltres també tindreu els vostres, després el Dani Badia i ara també l'Oriol Jové. Vull dir, és molt important que hi hagi gent jove com l'Oriol, que també s'hi vulgui dedicar a aquesta cosa, a perpetuar la nostra història. I ho dic perquè té un valor especialment significatiu en una societat que cada vegada està menys preocupada, jo diria, de la història. Vull dir, la gent va massa ràpid en la societat actual. Anem a frenar-los una mica, i si li donem coses atractives, doncs potser frenaran una mica. Veurem. I tant que sí. José Manuel. Continuant el que deia l'Artur i de lo que abans deia jo també. Els clubs tenim estructures febles. Uh-huh. Inclús clubs que siguin actius, com és el nostre. Jo parlo del nostre, que és el que més coneix, clar. O sigui, nosaltres organitzem cada any, un any normal, organitzem una dotzena de competicions. Això vol dir una competició cada mes. Tres d'elles són internacionals. Dos pròpies i una Copa del Món, normalment és el que fem cada any. Després fem tres o quatre de nacionals estatals, diguem-ne, d'espanyoles, i la resta de catalanes. A més d'això, tenim una vuitantena de nens i nenes que fan de 3 a 5 entrenaments setmanals, que vol dir unes 10 hores setmanals, a més d'anar després a les competicions cap de setmana. Sembla que estic parlant d'un club, això és la leche. Pues no, o sigui, no, perquè el que tenim és una dotzena de pares i mares que estem allà intentant que allò rutlli. I que en moments puntuals sí que tenim els voluntaris i amb esforç i aconseguim ajuntar 200 voluntaris per fer una Copa del Món o 400 per fer un campionat del món. Això és interessantíssim, però l'estructura és superfeble. No tenim personal, el personal que tenim no és professional, no tenim una continuïtat. O sigui, jo ara puc fer-ho, però potser d'aquí un any ja no podré fer-ho perquè la meva vida privada és una altra. Normalment hi ha una manca d'estructures, d'infraestructures, manca de medis.
Si a més afegim la manca d'interès o la manca de consciència de la importància d'això, doncs tenim la situació actual. O sigui, la situació actual és aquesta. O sigui, els clubs, encara que siguin actius, no estic parlant del Barça, evidentment, va? Pues, el 90% i escaig segur que són com t'estic explicant jo. L'administració el primer que ha de fer és ser conscient d'aquesta feblesa. O sigui, jo sento administració pública i, no sé, ja sé que no queda bé dir-ho, però el primer que faig és començar a tremolar, perquè normalment l'administració té una ànsia legisladora, no? I potser té aquesta idea, però saps què? Ara els clubs estaran obligats a guardar això d'aquesta manera i presentar-ho en... Ostres, només em faltaria això. O sigui, és que no podem. Llavors, evidentment, el que no pot l'administració és ficar-nos aquests pals a les rodes, que jo crec que no ho farà, evidentment, però que quedi clar, perquè som febles. El que sí necessitem és, primer, que hi hagi campanyes que parlin de la importància de la preservació dels arxius. Si la gent no ho sap, simplement, no són conscients. Llavors, ha d'haver-hi campanyes que arribin a la població, que arribin als clubs, de que això és important. Després penso que també ha d'haver-hi el que deia Lídia. O sigui, ha d'haver-hi gent, professionals, que ensenyin què hem de preservar i com ho hem de fer. Perquè no tenim ni idea, però ni idea. O sigui, pensem que ho estem fent bé i segurament ho estem fent malament. Tenim ara un problema, però un problema bestial, amb el tipus de documents que tenim. O sigui, ara està tot digitalitzat. O sigui, el 2009 vam fer un campionat del món. El campionat del món, abans de vindre aquí, jo vaig mirar. O sigui, tenim a l'arxiu, perquè l'arxiu comarcal vam portar fins al 2004. I tot el que més el tenim nosaltres. L'arxiu del campionat del món de 2009 quasi fa 2 metres de lineals de paperassa. Però la paperassa de l'arxiu del 2019, del campionat del món del 2019, no arriba a 20 centímetres. O sigui, tota la resta, el 90% i escaig dels documents són digitals. Jo en aquest moment puc saber qualsevol cosa del 2009 i també del 19, però d'aquí 10 anys sabré del 2019. On estaran? On les tindrem? Estaran en aquell ordinador que ja no funciona? No sé com ho guardarem, no tenim ni idea. I això, que ara que sí que és veritat que es guarden molt bé les fotos i tot el que vulguis, però amb el temps on seran això? Ho tindrem? Bueno, és ben clar que el pas al món digital, si abans el paper es conservava, podia ser per casualitat, amb el món digital no, hi ha d'haver una cura expressa i per tant en els clubs i entitats que tenen poca estructura, doncs això encara ho dificulta més, no? Encara els fa més febles. Oriol, endavant. Sí, tornarem a aquesta reflexió de la digitalització al final, perquè em sembla molt interessant, però recupero el que deia la primera intervenció, de que un diari, quan fa referència a una competició esportiva o un esportista, segurament no ho fa amb la intenció de que al cap de 50 anys, doncs això sigui una font per una investigació, sinó que ho fa perquè ha de vendre el diari l'endemà, perquè ha de treure una història publicable, perquè té un interès en aquell moment. I això, doncs, crec que va molt lligat al fet que el que diu el Marc, no? Que al final l'esportista ha de pensar en competir i els clubs doncs el mateix. No li vagis a explicar al club que al seu dia a dia a més ha d'afegir doncs el que ha de conservar això, perquè és important, perquè al final és una feina que és de tothom i a la vegada no és de ningú, és una mica difús. Llavors, paper de l'administració en tot això, sobretot en el que dèiem en la segona intervenció, no? En la figura de conscienciació, també en el que deia l'Artur de donar un espai, no? És a dir, vull dir, al final un club quines instal·lacions té per guardar segons el què, és a dir, i si les té, qui no li garanteix que un dia fa una tronada i se li inunde tot o se li crema el que té, que ha passat. Llavors, sobretot en el fons,
el que dèiem abans, de que l'esport és un patrimoni col·lectiu, és un bé comú, com aquell que diu, perquè és un pilar fonamental de la societat, doncs l'administració com a paper, és a dir, com a figura de superior, com a ens superior, diguéssim, jo crec que té un paper molt important a l'hora de vetllar per la preservació de tot aquest patrimoni. I dit això, el que deia el José Manuel és molt interessant. Si ara parlem de que a vegades és complicat accedir al poc patrimoni que s'hagi pogut conservar d'entitats esportives, d'esportistes, per les raons que siguin, per manca de consciència, per manca de mitjans, estem parlant de que al final conservar un paper, tu ja quan tens un paper dius, ostres, aquest paper és únic. Si d'alguna manera tens la mania, que jo per exemple la tinc, de guardar-ho tot, aquell paper només pel fet de ser únic segurament ja tu pensaràs a l'hora de a veure què fas amb aquest paper. Però ara que la documentació, el patrimoni és més digital que una altra cosa, és a dir, en el sentit que és fàcil, que tothom hi té accés, que si jo no hi tinc, jo hi tinc accés, però ell també, ella també, ell també, al final perd com el valor aquest de que si no ho conservo, segueix estant allí. Però això és una trampa, perquè jo mateix m'he trobat amb casos de confies, mira, any 2010, trobaràs coses a la xarxa, coses que fins i tot tu sabies que hi eren, i d'un dia per l'altre no hi són. I dius, on ha anat a parar allò? I penso que és molt important també que, i aquí penso que l'administració té un rol molt important, de fer pedagogia de com s'ha de gestionar tot el tema aquest de la preservació del patrimoni, perquè al final els recursos digitals doncs, tenen molts avantatges, però a la vegada és molt més difícil ordenar-los, molt més difícil gestionar-los, i penso que això, si ara els clubs que fan 100 anys doncs, voldrien tornar 100 anys enrere per potser conservar una mica més, no? Doncs ara estem potser iniciant una etapa de nou paradigma pel que fa a patrimoni digital, doncs siguem-ne conscients des del principi, no?, de com ho hem de fer, perquè d'aquí 100 anys no ens trobem en la mateixa situació que ens trobem ara. Has apuntat dues idees claus. Això del paradigma digital és un repte per tots i en tots els àmbits, en el de l'esport i en el de la preservació dels documents de l'esport també ho és. Per tant, ho haurem de tenir compte. I tots us heu referit al tema de la sensibilització per part de l'administració, i una mica les jornades d'avui són un primer pas, doncs, per connectar amb els clubs i començar aquesta feina de sensibilització d'alguna manera. Tancaré. Volies dir alguna cosa? Jo volia dir dues anècdotes. Ell abans ha comentat això de que els diaris s'escriuen pel dia, ja no ni per l'endemà. Ara dirà que no. No, al contrari, els diaris tenen raó i ja no s'escriuen per demà, s'escriuen per avui, no, sí. Per d'aquí 5 minuts, correcte. Perquè molts, fins i tot els diaris digitals ara el que fan és canviar el títol a una frase després per tornar a tenir un clic, que és del que viuen ara mateix, entre altres coses. I és cert, i permeteu-me que expliqui una anècdota de que si hem de recórrer als diaris, o sigui, com a única referència que tenim de fets reals o no reals. I per què no reals? Perquè jo recordo quan vaig arribar al diari La Mañana l'any 82, que vaig anar, doncs, van ensenyar les instal·lacions i vam arribar a l'arxiu fotogràfic, i a mi això em va encantar, perquè m'agrada molt mirar les coses, guardar-les em costa, però m'agrada molt guardar-les, que les guardin altres per mi. Aleshores vaig mirar fotos del Lleida d'abans, fotos de la Volta Ciclista de fa anys, fotos de... i hi va una carpeta que posava pilotes, dic, hòstia, pilotes, què és això? I obries la carpeta i eren fotografies de pilotes de diferent tamany, i dic, i això quin sentit té? Doncs el sentit era que quan el fotògraf feia la foto de la jugada, clar, es valorava molt que hi hagués una pilota pel mig, i si no hi era li posaven, i tenien pilotes de diferent mida, clar, i això no es notava, o no s'havia de notar, quan sortia el fotolit la planxa del diari. Amb la qual cosa, la fotografia que veia la gent l'endemà al diari, gol 1-0, sí, però aquesta pilota, que moltes vegades semblava una pilota de Nivea per la dimensió que havien posat perquè no havien trobat la mida oportuna, doncs no era la real. I per això tenim aquest arxiu i ens hem d'enfiar també
amb pinces, perquè les tendències també eren unes o altres, i les notícies ens les explicaven fins on es podien explicar. I aquesta és la notícia. En qualsevol cas, sí que la reflexió final sí que és, sempre ens han, final meva, sempre ens han dit que l'èxit és efímer, però amb un bon arxiu l'èxit jo crec que és etern, o podria ser. I tant que sí. Molt bé. Doncs tancarem aquestes jornades amb una pregunta que ens ve de la Vall d'Aran, ens la fa la Mari Pau Gómez, i és bastant desacomplexada, perquè és pel Marc. I ens demana, Marc, pensaràs després de la jornada i quan acabi la teva carrera esportiva, i esperem que sigui llarga, a dipositar la documentació en un arxiu? Sí, sí, el que passa és, mira, jo, això que deia l'Artur, ara jo me'n dono compte que m'hauria agradat molt haver guardat des que vaig començar a fer curses, doncs el dorsal de cada cursa i darrere res, allò, tal lloc, tal dia, tal posició, cursa tal, tal, tal. I això me'n vaig adonar tard, saps? Me'n vaig adonar quan ja portava 10 anys fent curses. I vaig dir, bueno, ara ja no val la pena, perquè bueno, per tenir-ho de 5 anys. I és una cosa que m'hagués fet molta... Bueno, ara m'hagués fet il·lusió tenir-ho, però clar, jo quan vaig començar a fer curses amb 16 anys, pff, saps? Bueno, per què ho has de guardar, no? I això de l'arxiu, sí, no, aviam, el que passa és que, bueno, no sé si seria útil o no, i... Aquesta és la segona part de la pregunta, que era per l'Oriol, no, i pels periodistes, vaja, per l'Artur. Creieu que el fons que pugui generar el Marc Pinsach en el futur serà interessant i estaria bé que estigués en un arxiu públic? Que sí, jo clar. Crec que sí, el Marc és un esportista d'elit. I tant que sí, igual que són interessants, abans deia ell que era molt més fàcil anar a cobrir un partit de futbol que anar a cobrir una cursa de muntanya, però per sort, per l'esport de muntanya, la gent de muntanya sempre ha estat molt de fotos i tots han vist quan han pujat a un cim la foto, una foto d'aquí, una foto d'allà, els primers esquiadors, i existeixen fotos, és a dir, que aquesta gent sí que s'ha mogut, i fins i tot filmacions. Jo he vist pel·lícules del Jordi Pons, per exemple, de fa molts anys, que ja voldrien molts equips de futbol d'elit tenir aquesta referència. Clar, en el món de la muntanya, no de les competicions, sinó en el món del muntanyisme, o hi ha una foto, o no hi ha cim. Si hi ha una foto, s'acaba la polèmica. No hi ha foto, bueno... Bon, encara hi ha la polèmica del Kilian, si va pujar o no a l'Everest. Aquí està, aquí està. Menys el primer, una petita anècdota, el primer 8.000 català que es va fer, que van ser Pons, Anglada, Civis, crec. Sí, que va ser... No hi ha documents, perquè van arribar a la nit. Simplement el document que hi ha és Jordi Pons allà, 8.000 metres, abans dels anys 70, com anaven equipats, va escriure, crec que va escriure una cosa similar a som al cim de l'Annapurna Est, molt exhaust, ens ho hem jugat tot a una carta, i va firmar això, i això ho va baixar del cim, i aquest és el document que acredita el primer 8.000 català, que fins i tot els va rebre en Franco, després. Sí. Que quasi se'l carreguen, perquè van sopegar l'Anglada i van a directe cap al Franco. Però llavors, no, però a totes les altres efemèrides del muntanyisme, si no hi ha foto, no hi ha activitat. Sí. Bueno, i de vegades hi ha foto i hi ha dubtes de si és el cim, també. Sí, sí, però, sí. Bueno, és curiós, i si no hi ha aquest document, no hi ha el cim. I és una cosa molt particular del món de la muntanya, que potser per això fa que hi hagi tants documents, perquè és això, vull dir, el Jordi Pons, doncs, bueno, és una persona molt inquieta i tal i qual, i als anys 70 i 60 anava amb les seves càmeres a 8.000 metres, que bueno, i per això té filmacions, si no, no les tindria. Doncs amb aquesta reflexió sobre el... Sí, tant, digues. Una cosa, responent a la pregunta també, sí. Evidentment que penso que el patrimoni que deixi el Marc evidentment hauria d'estar en un arxiu. També és veritat que la Lídia a mi es posaria les mans al cap perquè jo guardaria tot, però sí que és veritat que la pregunta és depèn del moment que la facis, perquè ell perquè és un esportista d'elit, però amb el reportatge de les pioneres del bàsquet de Tàrrega, si la pregunta l'haguessis fet al 1972, doncs potser no s'hagués guardat, si hagués sabut el material, potser s'hagués pres la decisió de no guardar-lo. I ara, en canvi, fixa't el valor que li donem anys després. Per tant, mai se sap quan una cosa pot ser
important o rellevant, i per això també és molt important i s'ha de posar molt en valor la feina que fan els arxius. Doncs amb aquesta frase magnífica que ens va perfecta per cloure aquestes jornades, donem per acabat aquesta jornada d'arxius de l'esport de Lleida, Pirineus, Aran i Andorra. Fins aquí a 7:45 del vespre. Moltes gràcies.